Jo vaig fer abans un projecte que seria el que ha generat una mica Barris en Dansa, que es diu Pobles en Dansa. En cada barri se forma un grup de treball i durant 2 o 3 mesos anem treballant i anem creant un espectacle que després es representa en aquests llocs. En principi, cada participant és resident d'un dels 4 espais participants. Però si no et va bé un dia l'horari d'assaig del teu centre, pots anar a un dels altres. De totes formes, com hi ha molts assajos generals i després hem d'agrupar totes les parts de l'espectacle, doncs fem assajos conjunts als espais més grans, normalment a Can Felipa o aquí al Graner. En el cas de Barceloneta hi havia un parell o 3 de nenes que estaven integrades a més en els assajos d'adults, i això ha estat una experiència molt enriquidora perquè et fa parlar un llenguatge verbal però també de cos adaptat a totes les edats. Hi ha grups de discapacitats intel·lectuals, físics, i integrar tot això, i jo què sé, és que hi ha gent de fins a 70 i escaig anys i nens de mesos o un any escaig. Aleshores, clar, és com la vida real, diguéssim, traspassada a la dansa. És un projecte per qualsevol persona. Llavors, no hi ha cap requisit previ més que tu vulguis fer-ho. Pot ser gran, petit, guapo, feo, gras, delgado, esquifit, és igual, no? La importància està en que et comprometis a fer-ho i durant aquest temps vagis treballant i anem creant aquest espectacle. En aquest cas ha sortit Inakibu, que vol dir, és una paraula nova que he afegit al diccionari, que vol dir rayito d'esperança. El moviment és intrínsec a les persones, no? Crec, i a la societat d'avui estem molt sedentaris, estem normalment treballant en una oficina, asseguts, no apàtics, però sí molt parats, quiets, i aleshores ens oblidem del cos. I aquest projecte, a més d'implicar dansa, moviment, implica també moviment de les persones a la ciutat i conèixer persones i relacions. Ha estat com una emoció creixent. Al principi treballàvem més exercicis de preparació física per posar-nos tots en el mateix nivell i després hi hem anat construint més la coreografia conjunta. I ens hem anat coneixent la gent de tots els barris, no només amb el teu grup d'assaig normal, aleshores ha estat una experiència, bueno, continua sent una experiència molt, molt bona, molt divertida i sobretot divertida.